tôi đến đây là để giúp đỡ các bạn. Estas son las vías que porten el anys. Esperant no tindre fred, esperant no tindre fam. Tristes són les xarxes que t'han fet callar, recorrent els teus carrers, recorrent el teu passat. Tristes són les bases que han bombardejat avions de la llibertat en la nit dels oblidats. Tristes són els que avui has celebrat sense espelmes ni fanals amb la lluna de regal. Moltes gràcies a totes i a tots per haver vingut aquí a l'Atzucac, a la jornada sobre Palestina. I bé, doncs per començar passarem el vídeo de la primera Brigada de Músics a Palestina, aidat per la xarxa de la gent de Palestina. Aniríem a començar, però abans donar les gràcies a la xarxa de en Palestina, com a la Pau de Bajos, com a la Roger Ortiz, per haver vingut. I bé, doncs començaríem amb la projecció del documental i després ja amb la xerrada en si. La xarxa Enllaç és una organització que va néixer l'any 2002 arrel d'un viatge que es va fer a Cisjordània d'una brigada de 10 catalans. I arrel de les inquietuds viscudes durant el viatge i de pensar estratègicament què és el que es podia fer per Palestina, es va decidir de muntar una organització que la seva feina fos aquesta, enviar gent de Barcelona a Palestina. Aprofitant que enguany se celebra just l'any 2009, llavors a partir d'aquí va sorgir la idea de fer la brigada de músics, els Obrim Pans, el Pau de Bajos, els Espreixes, el Nabil. Creiem que eren els grups idonis per poder anar a Palestina i conèixer Palestina. Em dic Nabil, soc palestino-català. Ja fa un temps que em dedico al tema de la música, soc cantautor, faig les meves cançons en diversos idiomes, les canto en català, en castellà, en anglès i en àrab, i normalment canto pels refugiats, per les famílies palestines, per les mares palestines, pels drets civils dels ciutadans palestins. La veritat és que no us coneixia encara Obrim Pas, més enllà del darrer CD que tinc, el de Benvingut al Paradís. Fa un parell de dies, parlant amb la Maria, em comentava el Xavi, voldria veure si podem fer una miqueta arabitzar o palestinitzar un parell de cançons que tenen una temàtica que pot ser propera als sentiments de la gent o a les seves vivències concretament, no? على دون الدست وزور على رمل هذه العيون على زي وزر ونزر بيد نهر النيجر ريبع معكركم موتو من مماكم مختور عرض علي ديلا بالغنى Nosaltres sempre que ajudem als catalans o a la gent a viatjar a Palestina, els donem unes certes indicacions que són molt importants a l'hora de viatjar a un país ocupat com és Palestina. El divendres dia 7 anem a Ramala i allà anirem a visitar una organització de presos polítics que val molt la pena perquè és un tema molt sagnant, un tema molt frapant allà a Palestina. Hi ha entre 10.000 i 11.000 presos polítics que verdaderament és un drama que afecta a pràcticament la totalitat de les famílies palestines. Sobretot fem nocions històriques i preparatòries per tal que puguin entendre amb tota la seva complexitat el que està passant i succeint als territoris de Palestina.
les 12 persones que viatgem demà cap a Palestina doncs es respira un aire així entre nerviosisme i molta il·lusió. Tots crec que tenim molt present una línia política i ideològica similar. Anem a Jerusalem, anirem a Nablusa, anirem a Jenin, estarem a Tulkarem. Veuran el que significa l'ocupació militar i sionista en primera mà. I potser tornar una miqueta més de coneixement real del que passa sobre el terreny, parlar amb la gent d'allà, agafar les seves històries i convertir-les en música. Aquest grup posarà el seu granet de sorra tant per donar suport a la població palestina que la necessita, com perquè després traslladar-ho a la societat catalana. Estem a la sortida de l'aeroport de Tel Aviv, hem passat uns quants i s'han quedat uns quants altres als controls de seguretat de l'estat d'Israel. Hem acabat en una habitació, s'han posat per separat, d'un en un, i ens han preguntat on anem, amb qui anem, a casa de qui anem, i bé, què pensàvem fer, que on havíem viatjat, que quins punyes tenia el passaport, que... Tot normal. كلام قرهوني جرحني وفكرني ما جرى في زماني مع الحبيب كمالي تجرح يومي. La veritat és que encara no me crec ni estar així, no? D'alguna manera arribes i ja saps, estic a Jerusalem i tal, i comences algunes coses, però no arribes a copsar tota la realitat que t'envolta, és difícil d'assimilar tantes sensacions. I bé, al mateix temps tenim que intentar coordinar-nos amb moltíssima gent, que la que coneixies però que no tenies una relació tampoc de tanta confiança, i és tot un món, són moltes coses al mateix temps. Hem pogut estar així, sobre el terreny, conèixer la gent, conèixer els paisatges, conèixer la realitat que nosaltres estem massa acostumats a veure a la televisió, no? I que hem crescut amb ella, però que d'alguna manera sempre està lluny, no? I sempre és com un decorat més del nostre dia a dia i que ens costa entendre per què està passant tot això. My name is Yasser Fous and I'm living in Old City. That we have to fight for our survival, and as Palestinians living inside the city, and we have to keep on our nationality that we are Palestinians, and according to the international law, we are under occupation. The only solution that we have it now is one state. One state, a democratic state, we can live together. This is, maybe it will be considered as a dream, but it's, for me, everything starts with a dream. Es va fer una volta històrica per Jerusalem antic, per la ciutat vella, una volta històrica i política, no? Perquè així, com sabeu, està tot relacionat, no? La política i la història van juntes de la mà. I bé, ens va fer conèixer sobre el terreny el que ha passat amb el que avui es denomina barri jueu, que realment eren cases palestines que van ser enderrocades quan la invasió del 67, un estat que s'ha format sobre les runes de les cases de la gent que hi vivia abans,
només reclamant una propietat que suposadament li va donar Déu fa 2.500-3.000 anys, a veure, això és un poc absurd, no? Si volen viure així els jueus, perfecte, jo crec que tenen tot el dret de viure en totes les parts del món. Igual que tenen tot el dret a viure en totes les parts del món els cristians, els musulmans, els agnòstics, els gais, els rojos, els blaus i els verds. I quan estem intentant construir societats laiques on tot el món puga cabre, no defenseu militarment un estat i no defenseu amb les vostres llengües un estat només per a la gent que practica una religió. El Estado de Israel es consecuencia de un movimiento colonial. Desde el año 1947 al año 1992, el Estado de Israel llevó adelante una política sistemática de limpieza étnica. Desde 1947 hasta 1972, Israel deportó fuera del país al 90% de la población palestina en sus fronteras. En el año 67, en la guerra de los 6 días, Israel deportó a 300.000 palestinos fuera de las fronteras de los territorios ocupados. De ahí en adelante siguieron deportaciones no tan grandes y que culminaron en el año 1992, cuando ya se hizo imposible para Israel la deportación de palestinos. Desde ese momento en adelante, a través de los procesos de Oslo y sobre todo después que estos hayan fracasado, el Estado de Israel comienza con la aplicación de un proyecto de apartheid, de separación física y legal entre la población palestina y la población judía israelí. El símbolo más marcado de estas políticas és la construcció del mur. Aquest mur de separació està annexionant de facto a l'estat d'Israel entre un 15 i un 20% de la Cisjordània de la línia verda. Què vol dir això? I què vol dir que darrere d'aquest mur de separació hagin construït desenes i desenes i desenes d'assentaments? Volen la terra a costa dels indígenes. Els palestins són els negres de Sud-àfrica al temps de l'apartheid. Els palestins són els indis d'Amèrica al temps de Cristòfor Colom. És exactament el mateix. De mica en mica volen fer o un transfer, que se'n vagin a Jordània, Síria, Líban, Egipte, països de fora i tal, i de mica en mica anar poblant-ho en població exclusivament de confessió religiosa jueva. Though it's a national fight, it's not a religious fight. Though you are Muslim, Jewish, Buddhist, I don't care. We are fighting in order to create peace. What is the meaning of peace? A comprehensive and fair peace that gives us the right to live in our land in equal.
La brigada formem músics de diferents procedències. Nosaltres venim del món del rock, del hardcore, de l'esca, del reggae. Som un conjunt, no? I només una part per qüestions logístiques. I ens hem juntat amb gent que a priori no són de la mateixa classe de música que nosaltres, que són els cantautors, no? Però bueno, ha sigut molt interessant perquè hem fusionat tot això i ens hem sumat tots junts a la causa de la música, que és transmetre, comunicar. Quasi sense haver-ho de decidir ni parlat, de seguida tots sabíem que anàvem a tocar junts en algunes cançons i cadascú feia una i els altres anaven afegint i de manera molt fluida les coses anaven quedant molt bé i anaven decidint tots entre tots amb una certa eufòria, no? Jo crec que la sensació que ens queda a tots és que les cançons queden molt bé amb el format complet i que, a més, que l'aportació enriqueix i que estàs content, no? de que participen de les teves cançons i poder posar el teu granet de l'arena en les cançons de la resta. A nivell de convivència entre tots nosaltres ha sigut un moment, no, que hem tingut en les nostres vides per poder conèixer-nos, per poder intercanviar moltes opinions i sobretot per poder aprofundir en el tema que ens pertoca, no, que és el tema de la lluita palestina i l'ocupació d'Israel. I per tant ens hem conegut a nivell personal però també políticament, no? I ha sigut un enriquiment constant, dia rere dia. Bueno, he fet una perola así de tipo de arroz caldoso. S'haurem de menjar ja. Mai m'hagués pogut imaginar que hi hauria una comunicació tan estreta, inclús entre els mateixos membres. He pogut veure que entre els mateixos membres de la brigada hi ha hagut una col·laboració i una manera d'entendre'ns que ha fet que tot anés com una seda. I a més jo crec que s'ha marcat una complicitat entre músics catalans propers a la causa que segurament això donarà els seus fruits en un futur. El dia 1, en el que venim a tenir contacte amb un checkpoint, el de Betlem, que és una espècie de presó, uns murs grisos, fil d'aram i molts controls de soldats. Soy Ahmed y he nacido en Belén. Soy profesor de la Universidad de Alcoz. Yo he vuelto de mi pueblo después de estudiar 5 años el doctorado
en Barcelona. Yo prefería volver. Los israelíes quieren que todos los jóvenes, que todos los que están, que tienen un nivel académico o cualquier cosa, que quieren que se vayan fuera del país y no vuelven. Y por eso yo tengo la obligación de volver y de estar en mi casa y de estar en mi país, y por lo menos mi presencia aquí es una lucha. Dr. Victor Batarse, the elected mayor of Bethlehem, Palestine, since the 23rd of May 2005. Bethlehem, as you know, is now enclosed in between a cement wall which is 8 meters in height that encircles the city of Bethlehem, making it into a big prison for its citizens, and this has caused a lot of trouble for the citizens of Bethlehem. It has affected the economy of the city very badly because the main source of income is agriculture, and all of the agricultural land has been confiscated by Israel to build this wall of separation and to build about 18 settlements on the Bethlehem land are surrounding the city of Bethlehem. We really appreciate your coming to stand in solidarity with our people, with us, on our land, so that you know exactly what our people are experiencing day by day, hour by hour, and minute by minute. We are in Aida camp. It's a Palestinian refugee camp in the West Bank, in the city of Bethlehem. Aida camp started in 1948 when Palestinian refugees kicked out of their villages and towns in the war of 1948. Most of them came from villages which is now inside Israel. La porta d'entrada era una clau de ferro gegant, que és la icona que representa el que és el dret legítim dels palestins a tornar a les seues cases usurpades pels israelians. I en entrar allí era un quilòmetre quadrat, un suburbi en el que vivien més de 5.000 persones, la meitat d'esta xifra eren xiquets. El Estado de Israel no podrá transformarse en un Estado normal hasta que vuelva atrás el proceso de limpieza étnica, garantizando el derecho de los palestinos, de los refugiados palestinos al retorno. My name is Muhammad Mourabi. I'm a refugee from Shafat refugee camp in Jerusalem. We are in the middle of nowhere. That means that we don't have nationality. I was born here, and I think how we live in here
till the end of my life. I don't know what will happen. Maybe they will force us to move to another place in the future. I'm a rapper and I have a rap band. My rap band called G-Town, and the G comes from ghetto. And I call this place, this camp, Ghetto Town. We have here 33,000 persons live here in the camp in 1 kilometer square, and all of them, most of them, it's young and children. There is many cases for children, sexual abuse, violence. You can even psychological problem with the children, mental problem. You cannot note one family without one child who have a problem. I was one of the kids of the camp, and I know what is it to be as a kid in a refugee camp here. It's a crazy situation here. I work with a group of kids, and they always wanted to learn how to make rap and to start with it. So I started. I dream to change the world. Maybe the music can change the world. قد ما سمعت وشفت وبسمع قلبي انجرح وعيوني بتدمع ضرب الدم كل يوم بندفع بلوعة مخزوقة خوازيقنا بنرقع كيف من هالكابوس بدنا نطلع كيف بدك توقفنا كيف بدك تردع إمنا فلسطين اللي ابنها ودع الألم والغضب بينا بالمع والحقد والكره بقلبها ولع كل اسم شهيد عصدرها بتبع دموع عينيها بارود المدفع مش رح تقدر توقفها لما يفقع يا عرب اصحوا ارضكم تتوزع بكفي مفرقين فكروا نتجمع راية الكفر لازم تتقطع وراية بلاد بالقدس لازم ترفع We are in Jenin refugee camp in Jenin city. In the second Intifada, 2002, this camp was the basement for the whole fighters in West Bank, especially in the north. So all leaders for resistance were live here and stay here. Because it was strong, Israeli soldier couldn't enter it, as they entered the whole West Bank except Jenin refugee camp. So in 2002, Israeli army decided to break this big image of the camp, and they just wanted to enter it. So it was a big war. It was really a war. 65 people were killed in this invasion. Most of them are civilians, like children and women. They stopped fighting. I just go down to the camps and I saw bodies of people, pieces of body of people in the streets, hands, heads, burned bodies everywhere, and you can smell death everywhere. And this image cannot be easy to forget for me or for everyone here in the camp, especially children. Hem pogut tocar en teatres que s'han construït els mateixos, en teatres com el Freedom Theater, que va ser destruït durant la segona intifada, que el van tornar a construir, on ens va acollir la gent d'allà, on vam trobar també gent més propera a nosaltres, en el sentit contracultural, gent que es mou en els nostres àmbits musicals, culturals. I feel so happy to be here in Ohio, Jenin. Jenin means resistance and struggle against the oppression. And I'm here to support you. And I want to tell you something. You are not alone. We are with you.
Today we are Palestinians. El sentiment de llibertat, no deixis mai d'anar endavant, aquest cop el poble avançarà. No deixis mai de batallar, el sentiment de llibertat, no deixis mai d'anar endavant, aquest cop el poble avançarà. La princesa de la revolta. No deixis mai de batallar, el sentiment de llibertat, no deixis mai d'anar endavant, aquest cop el poble avançarà. No deixis mai de batallar, el sentiment de llibertat, no deixis mai d'anar endavant, aquest cop el poble avançarà. أنا اسمي حاتم مدير مركز دار الفنون والتراث. المركز تأسس قبل سنتين. الهدف منه اكتشاف المواهب وتطويرها للمنطقة الشرقية من محافظة نابلس. أنا اسم المركز دار الفنون والتراث، أساس محافظة تراثنا، وهدفنا جمع المادة التراثية والمحافظة على التراث تبعنا اللي كان موجود في كورونا قبل ما نتحجر على المخيمات. Una de les feines i eixos principals de la xarxa Enllaç és la mobilitat internacional. Des que es va crear la xarxa Enllaç va néixer amb els principis la idea d'enviar gent a Palestina
de diverses maneres, tant camps de treball, com intercanvis, com brigadistes, com interposició, per tal que les persones que ja estan informades, que ja tenen una certa inquietud sobre el que està passant a Palestina, puguin anar sobre el terreny i corroborar totes aquelles idees que puguin tindre sobre el conflicte, corroborar-ho en primera mà i per tant ser objectes actius dintre del que és la sensibilitat en Palestina i, sobretot, això és una tasca que es visibilitza molt a la tornada. La xarxa Enllaç Palestina i la comunitat palestina de Catalunya fan una gran feina i una gran tasca comunament perquè uns agrupa tant els palestins que no obliden la seva terra com els catalans que no obliden Palestina i volen treballar per Palestina. Jo tinc família, la gran majoria de la meva família que viu a aquesta ciutat. És una ciutat molt maca que tenia moltes ganes de que tot el grup pogués veure. Estimo molt la meva família, estimo molt la meva àvia, els meus tiets, els meus cosins, que són més de 80. La meva família aquí a Palestina, bé sigui per tema de papers o bé sigui per temes materials o de temps o per diners, no poden venir a veure'ns, amb la qual cosa l'única possibilitat que tinc de veure tota aquesta família que no té els mitjans és venir jo aquí. I la veritat és que ha estat una experiència que, a més, compartida amb la gent de la brigada no podré oblidar mai més. Estem rodejats de bons amics. S'espreixes, Paula Bajos, Obrint Pas, Mític, cameraman. أتحدث في البداية بالتعريف عن نفسي بس غانم زكور ابن مدينة عكا. أنا اليوم عضو فعال ونشيط في حزب التجمع الوطني الديمقراطي، ونحن اليوم في بيت التجمع في عكا. هذا البيت الذي يقدم الخدمات والتسهيلات للمواطنين العرب الذين يعانون من التمييز والعنصرية على مستوى الدولة بشكل عام وعلى مستوى المدينة، حيث نحن أقلية عربية في هذه المدينة تحكمنا الأكثرية اليهودية. We have separate schools, separate neighborhoods, even in my town, Akka, which is a mixed city. I mean, you may have a Jewish neighbor, but we don't really live together. I've been living in Israel, you know, under the occupation for more than 60 years now. They connect all the grants and the social rights and the scholarships in military service. So me as Palestinians, I don't go to military service because I refuse the idea of serving the occupation state that actually came and occupied my land. And therefore I don't get any social rights because I don't serve in a military service or national service. Of course, national service, it's national Israeli service. إسرائيل متطورة ومتقدمة في إعطائها وتقسيمها لأبناء المدينة الواحدة.
ولأبناء الدولة الواحدة، هذا أبيض وهذا أسود، هذا شرقي وهذا غربي، هذا عربي وهذا يهودي. هذا التمييز نحن نؤكد عليه. És un concert memorable també per mi perquè una de les cançons que he composat és precisament sobre la ciutat d'Acre, sobre la ciutat d'Acre, no? I a mi em feia molta il·lusió presentar aquesta cançó a la meva ciutat, a la meva estimada ciutat. I ho vaig poder fer amb el Víctor Nin, amb el Pau Alabajos, que em va ajudar també amb les veus, i amb el Miquel Ramos, que també em va fer segones veus. Las ventanas de Acre observan el cielo, observan la calle, escuchan el viento, los ojos de negra alteran la luna, trabajan la tierra, suspiran fortuna, y está echada la moneda y tal vez sea cruz. Se queda apagar la luz, no es posible la tregua y regreso al futuro. Seguro que no deja huecos para vivir la juventud. Las playas de Acre observan el frío, observan y callan, guardianas del tiempo, el faro del pueblo, es luz y esperanza, es madre que inspira, coraje y aliento, está echada la moneda y tal vez sea cruz. Donde queda apaga la luz, quizás mañana pueda el camino de la hogar, su anhelo desea vivir. My name is Walid Abul Halawi. I am the director of the Public Relations Department at Hebron Rehabilitation Committee. We are located in the old city of Hebron. Since the occupation of Hebron in 1967, the Israelis start to settle their colony and their settlement in the center of the old city, in between Palestinian houses, aiming at evacuating and moving out all the Palestinians from their properties. 400 Israeli extremist settlers lived and occupied the old city of Hebron, protecting and supporting with almost 1,500 soldiers. There are 5 settlements in the old city of Hebron.
they are the most extremist settlers, they are the unique settlers live in these settlements, and they are firing the houses, they are cutting the trees, they are poisoning the animals, they are releasing their dogs, they are throwing rubbish, and they are throwing garbage or even stones, urine, acid water, dirty water in front of the Palestinians. És com un assentament d'altura i és molt impactant veure les xarxes, les teles metàl·liques i tot el fem que llancen el general contra els treballs per a provocar que a poc se vagin fastiguejant més i se'n vagin anant. No? Això sumat a tots els checkpoints, a tots els abusos que comet l'exèrcit, de fet hi ha observadors internacionals per a controlar tot això. There are more than 120 closures, checkpoints and other things which restrict the movement of population, especially the Palestinian population who are living close in downtown, and this is a very, very big problem. We know that many families have left their homes, and we know that many shops in this area are closed by military orders, and the Palestinian who own the shop has no right to go back to the Abraham vam descobrir la realitat, sobretot de com es pot viure dins d'aquesta segregació que practica l'Estat d'Israel, de separar els que ells consideren ciutadans de primera dels altres. Hebron, a més, tot això és més contradictori encara perquè Hebron es troba dins de Cisjordània, en teoria sota control de l'Autoritat Nacional Palestina, però la ciutat està ocupada militarment i està dividida en dues zones, una de la qual està sota control total de l'exèrcit d'Israel, simplement per a protegir els colons que han anat allà a viure. És molt xocant estar en una ciutat completament àrab, deixar de creuar un checkpoint i estar en un carrer desert, en un ambient fantasmal, uns carrerons que condueixen cap a un assentament que viuen uns 500 colons allà enmig. Hay que entender que l'assentament era un barri àrab que de sobte se va transformar en un barri israelià arran de l'ocupació militar i va quedar gent allà que no han pogut treure fora encara, i hi ha una persona que està allà vivint que ha de creuar 2 checkpoints cada dia per anar a comprar i de la qual li fan la vida impossible. The sitter will come in my house in the night and you're making a fire in my kitchen. You want to kill us, me and my children, because the sitter will know. And me, I stop them. He will come into the area, into the houses. I stop and I go to fight him. I not be afraid because my age is older, Even I am very afraid about my young children when we pass in the street. No freedom, no peace. What I can do with the peace of my freedom? Not I don't have freedom. I passing in the street down. Will stop me for 1 hour, 2 hours for nothing. It's simply when you check about your name, about your number and the ID, for nothing, for fun. En el Estado de Israel, el lugar del sistema educativo es de la construcción ideológica de Israel, que tiene 2 elementos. Uno es la justificación del proyecto sionista y el otro es la preparación de los jóvenes israelíes para el servicio militar. Las escuelas son evaluadas según la cantidad o la proporción de soldados combatientes que salen de la escuela. The problem is with the occupation. Christian, Jews and Muslims are welcome to live in the old city of Hebron or in Palestine in general. Before the occupation, there are good and strong social relationship between the Jews, Muslims and the Christians here in Hebron. The problems or the conflicts start after the occupation. The forces came to the old city of Hebron. Hebron is open for everybody. We are welcome everybody from all over the world. You want to live with peace with us, to be our neighbor. Més enllà d'un conflicte religiós, que és el que ens venen, el xoc cultural entre musulmans i àrabs o jueus, més enllà d'això és un problema de l'opressor i l'oprimit i és un problema de justícia. Never will leave it. I want to be die here in my house where I born. وبعض الأشجار
تم إفراجي الساعة 9:30 من سجن دارفور بسان، منطقة بسان. بعدها طلعنا السجن على الأسطنبول يعني بلشنا على الحي تبعنا، حي كورة. وبعدها استقبلت الأهل والحبايب والأصدقاء وكلها يعني. وسنتين يعني مشوا كلها صعبة كانت يعني سنتين صعبة. يعني أنا صعبة كانت يعني سنتين صعبة. يعني في عالم أكثر مني قعدوا هيك بس الحمد لله تم الإفراج عني. وأنا سعيد جدا أنتم معنا كمان. وأهلا وسهلا. وإن شاء الله تنحل قضية فلسطينية ويصير سلام. Aquest arme brigat que vol dir que anem de batalla completament, guitarres de combat de 3 micros de la marxa. كل الشباب نزلوا على تحت لو سمحتوا. ايوه هيك على السريع يعني. Estem a punt de fer un concert una mica especial, però tot i així l'espai en el que podrem actuar és un espai idoni per poder veure la realitat. La lluita per la vida. كمان اخونا العكاوي الفلسطيني نبيل تحيه مع الفرقه. وهذه الليله تعتبر هديه من كاتالونيا لفلسطين لاخونا محمود وللحج ايوب يا شباب. Han hagut concerts i concerts. Han hagut moments musicals molt canyeros, no? Com quan van tocar davant del mur, com quan van tocar en Akka, com quan van tocar al centre africà, i han hagut moments pues, més occidentals com quan van tocar al centre de Jerusalem, al Haman antic, davant de pràcticament tot catalans. Una cançó no canviarà la situació, no? Però almenys farà sentir-vos millor per una estona i us donarà un poc d'ànim, no? I un poc este ha sigut un poc el resum de dos concerts, perquè realment no han sigut grans concerts, ni hem tocat en festival, ni res d'això, no han sigut concerts molt reduïts sobretot també per lo que dèiem, per les restriccions, les prohibicions, però on hem sentit la calor de la gent molt propera. Del sud, d'allà on la terra mort, d'allà on la calor no em deixa veure el sol. Soc del sud i el teu caminar s'ha fet tan complicat que ja no veig el nord. Del sud, la terra dels encants, la terra d'amargors, que sempre cerquen plors. Soc del sud, país que ja no hi és, que s'ha amagat el temps dins el cor de la gent. Soc del sud del meu món, soc del sud del meu cor, soc del sud del record d'uns països sense nom. Soc del sud del sentiment, soc del sud de les arrels, soc del sud i soc del sud del reiment, del veritat futur.
المغرب بتدفي شمس المشرق والعالي شمس المغرب بتدفي شمس المشرق والعالي وانا ما بعرف من الشمس الا شمس الاغاني ما بعرف شمس Amb aquests 13-14 dies que hem estat a Palestina ara mateix tenim un caos d'informació i sobretot moltes històries que ens van bombardejant al cap i que necessitem també un temps de reflexió, d'assimilació i evidentment això suposo que es convertirà en cançons, en xerrades, en intentar ser un altaveu de la problemàtica i del conflicte que passa a Palestina. Després d'haver pres nota i haver vist el que hi ha sí de primera mà, de la pròpia pell, crec que la nostra feina és difondre-ho, no? Fer cançons sobre això, escriure en els nostres blogs o escriure articles. Sugiero que la gente ahí que sepa la verdad sobre la causa palestina. Lo más importante ahí que la gente sepa la verdad. Hi ha que denunciar l'apartheid que es practica a Israel. L'apartheid que fa que molts dels palestins que vivien així estiguen darrere d'un mur, d'una presó, i l'apartheid que fa que molts dels palestins que hi viuen i que tenen la nacionalitat israelí siguin ciutadans de segona. Jo crec que s'ha de denunciar igual que es va denunciar l'apartheid de Sud-àfrica. Caurà pel seu propi pes, no? I igual que a d'altres països les situacions d'abús o segregació i apartheid, diguem, ha acabat caient, doncs jo crec que és molt difícil aguantar tot aquest polvorí durant segles i tal, per molt que construït els murs, fils, tanques, càmeres de vigilància. Que la gent sàpiga exactament quina és la situació del poble palestí en general aquí, més enllà del que els clixés dels mitjans de comunicació occidentals volen transmetre'ns, que això és un tema d'occidentalisme contra islamisme, modernitat contra antiguitat, no és pas això. Aquí estem parlant d'un poble al que se li ha robat la terra. El conflicte acabarà quan Israel accepti que no és un estat jueu, que Israel com a estat jueu té que desaparèixer, que per tant ha de donar peu a un estat on puguin conviure els dos pobles en plens drets. Imagina't que tu ets una persona que viu avui en dia en un país on se't nega la teva identitat, on tens restringit el llibre de moviments, on et controlen cada 2x3, on et trepitgen els teus drets civils, on no pots reivindicar la teva personalitat, etcètera, que no s'acaba mai, perquè quan estàs aquí és una cosa tan increïble que intentes explicar-ho, però no s'acaba mai totes les limitacions i les restriccions i les persecucions que reps al teu propi país. La solidaridad con el pueblo palestino no es solamente una misión ética de personas de buen corazón. ¿Qué planeta queremos ver en el futuro? ¿Qué tipo de planeta? ¿Un planeta democrático o un planeta de opresión? I have hope that there's another intifada coming. And this intifada can be cultural intifada, by cameras, by theater, by art. And by this intifada we can speak about ourselves, because the world over there doesn't know anything about what's happening in this refugee camp or in Palestine. They don't know there's occupied people and there's occupation. They think there's Israel and there's Palestine and they're fighting each other. This is not true. So in this intifada we're going to tell people what is right, what is the truth. You can see it by your own eyes. We fight to create life. In order to create a hopeful
life for my children. I think that hope and dreams are very connected. I think that they can do everything. Like in the Israeli occupation, they can put you in jail, they can arrest you, they can wound you, they can kill you. They can kill everything in your life, but not your dreams. De veure el documental Més enllà del mur, començaríem ja pròpiament amb el que seria la xerrada, que ens parlarà el Pau Lavapos i l'Àlex de la xarxa d'Enllaç en Palestina. I bé, també gaudirem d'unes fotografies de la Roser i esperem que com el documental també us agradi força. Bueno, doncs moltes gràcies. Volíem agrair des de la xarxa d'Enllaç en Palestina l'Atzucar per haver-nos convidat a explicar una miqueta quines són les nostres vivències, una mica quina és la tasca que fa la xarxa d'Enllaç en Palestina i com també us animem a totes i a tots a viure aquesta experiència que avui heu vist en un vídeo, però que qualsevol persona pot vindre i viure-la. Algunes de les persones que estan aquí avui amb nosaltres ja heu tingut ocasió d'anar a Palestina amb la xarxa o amb altres organitzacions i també us agradaria si voleu col·laborar també amb les vostres aportacions com la Roser, que amb les fotografies també si vols dir alguna cosa també serà benvingut. Aquest vídeo que heu vist avui no està fet amb un estudi de 2 anys a base de preparacions i d'anar allà i gravar imatges. Aquest vídeo s'ha fet en 10 dies de visita a Palestina. El que frapa més i el que verdaderament crida l'atenció és com en un viatge de 10 dies pots arribar a tindre tantes experiències, experimentar tantes sensacions i a veure verdaderament tan de prop la cara de la real ocupació, la cara de la veritable foragitamenta de la població autòctona. També tens l'ocasió de veure, i això és el que ens esperança, un poble resistent, un poble esperançat que lluita pel seu futur, i això és una cosa que s'ha d'experimentar, s'ha de viure, s'ha de veure a qualsevol racó de Palestina, a qualsevol carrer, a qualsevol camp de refugiats, parlant amb els presos polítics, parlant amb la gent, parlant amb els xiquets, i això és una cosa que s'ha de viure i s'ha d'experimentar. Perquè després de 60 anys d'ocupació, com comenten els companys, els palestins, després de ser el poble amb més refugiats del món i refugiats de més llarga durada, doncs aquest conflicte, com també comentaven en el documental, ja no és el conflicte de Palestina. És un conflicte que ens ocupa a tots. És un conflicte que ens ocupa a tots i a totes les persones que tenim un mínim de consciència i que apostem per una lluita antiimperialista i contra un món sense colonització i opressió. Voldria puntualitzar també algunes de les coses que heu vist en el documental, com per exemple a la ciutat antiga d'Hebron. Allà heu pogut veure, per exemple, que hi havia estrelles de David a les botigues. Allò, segurament a molts de vosaltres, a molts ens dona de pensar, i a fer molts paral·lelismes. Allò ho feien els jueus sionistes que estaven allà. Ells mateixos dibuixaven les estrelles de David de les botigues palestines a fi de dir que aquest és un lloc i un enclau jueu i que per tant vosaltres sou els marcats aquí, com feien els nazis. Perquè verdaderament el sionisme, a dia d'avui, és una ideologia racista que a més es fonamenta en una doctrina que ve del romanticisme, també de finals del segle XIX, que paradoxalment és la mateixa doctrina que va portar a moviments com el nacionalsocialisme i el feixisme. I llavors, evidentment, i paradoxalment i tristament, ideologies que neixen d'aquesta font de fanatisme i de racisme i d'odi no poden portar res més que a desgràcies. I nosaltres
des de la xarxa d'enllaç com a antifeixistes ens oposem a tot això. I també com a palestins, perquè jo soc palestí, el meu pare és palestí. Nosaltres no estem aquí per criticar, ni estem aquí per jutjar el poble jueu, que és un poble cosí, és un poble germà, semita, igual que nosaltres, igual que els palestins. Estem aquí per lluitar contra el sionisme, contra el fanatisme, contra l'ocupació, contra la colonització i tot el que representa avui en dia l'estat d'Israel. Bueno, a part d'això, també us voldria comentar, en el vídeo he pogut veure, per exemple, una persona de la comunitat, el director de la comunitat africana de Jerusalem, en Yasser, un bon amic nostre. Ell parlava una mica dels somnis, de l'esperança, de la resistència. Ell verdaderament és un resistent i sap el que és perquè ha passat més d'una dotzena de cops per la presó. I crec que és important que quan veieu aquestes persones pugueu reflectir la història que tenen darrere. El Yasser ha estat ininterrompudament, en algunes ocasions, està 4 anys a la presó seguides, patint tortures, partint el que és les presons i la vida que pateixen els presos polítics palestins, que com deien en el documental és una cosa també molt frapant. Ara fa un parell de mesos vam veure com un soldat israelià va ser, bueno, finalment, doncs, va ser d'alguna manera alliberat per Hamas, no?, després d'un captiveri d'X anys, no?, 5 anys o el que sigui. I a canvi van alliberar uns quants presos polítics palestins. Fixeu-vos fins quin punt. Va sortir a tota la premsa internacional el pobre Gilad, el pobre Gilad no era ningú pobre, era un soldat que estava allà criminalitzant a la població palestina, perseguint, matxacant a la població palestina. I a canvi d'això, internacionalment s'ha portat una gran propaganda d'un pobre soldat que estava allà. I què passa amb els presos palestins? Amb les 10.000 preses i presos palestins que pateixen la tortura sistemàtica de l'estat sionista. Això és el que no surt als mitjans de comunicació i això és una altra cosa de les que parlàvem en aquest documental i és tan important que se sàpiga. Jo no voldria allargar i m'agradaria veure que el Pau també comenti una mica les seves experiències des de la part del brigadista i com a músic. Però, sobretot, m'agradaria també que participeu vosaltres, els que hi heu pogut estar, o els que tingueu alguns dubtes, o els que tingueu inquietuds, que pugueu també fer les vostres preguntes, les vostres reflexions. Però jo voldria també matitzar 2 punts importants. El primer, ja us l'he dit, que no dubteu en anar a Palestina, que el dia d'avui és un lloc que no us deixarà igual, us canviarà la vida, i això ho poden dir les persones que estan aquí que han anat a Palestina, us canviarà la vida, i no és una lluita qualsevol, avui en dia és la lluita que queda contra l'imperialisme que s'ha de derrotar d'una vegada per totes, i allà tenim el bressol, la lluita que diuen entre Orient i Occident, res, això és el colonialisme, allà està el Batustan sionista de l'imperialisme nord-americà, i us encomano a tots que aneu a Palestina i ho veieu amb els vostres propis ulls. I és una ocasió que amb la xarxa d'enllaç o a nivell personal o de la manera que podeu fer, us asseguro que us canviarà la vida. I l'altra cosa que us volia comentar també és que treballem des de casa nostra, treballem des d'aquí per solidaritzar-nos amb el poble palestí, que és la nostra lluita, i sobretot donem recolzament a aquelles campanyes unitàries que a nivell internacional s'estan fent, com és la campanya de boicot i de desinversions i de sancions a l'estat d'Israel. No deixem que impunement es continuï col·laborant amb aquest estat sionista que fa el que està fent. Avui ja sabeu una mica més, no? Heu pogut veure aquest vídeo que us ha pogut il·lustrar una mica més. Si aneu a Palestina encara sabreu molt més, però el que no podem fer és tancar els ulls davant d'aquesta injustícia. I per això, sobretot, des dels nostres entorns, des de les nostres conegudes, des de les persones, des del màxim que puguem fer, amb el nostre granet de sorra, treballem per aïllar l'estat d'Israel, treballem per boicotejar l'estat d'Israel, treballem perquè aquest estat no pugui passar desapercebut, no pugui ser un estat més mentre continuï incomplint d'aquesta manera tan sistemàtica la legalitat internacional, mentre continuï creant, com comenten en el documental, un apartheid. Perquè és molt dur ser un apartheid quan tu ets la persona que l'està patint, com ells comenten. I això ara ja en sabem. Bé, la majoria d'aquí de gent ja tots ho sabem, però hem de lluitar per canviar-ho, hem de treballar-hi per canviar-ho, i us encomano tots també a apostar per aquesta iniciativa. I, bueno, el Pau potser ens podrà explicar una miqueta més també la seva experiència com a músic i com a brigadista, i si voleu després comentem una mica les qüestions, dubtes que podeu tindre, i entre tots doncs parla de títol músic, part de la brigada que anàvem, en companyia d'Europas, després és Nabil, Mansur i els companys de la xarxa d'enllaç.
I quan ens proposaren la idea de fer aquest viatge, la veritat és que estàvem molt il·lusionats perquè havíem llegit moltes coses, havíem vist documentals, havíem vist pel·lícules, havíem llegit premsa, havíem vist a les notícies tot el que és el conflicte, però no us imagineu quin és el canvi que n'hi ha quan arribes realment i poses els peus en un camp de refugiats i veus com és allò en primera persona. Canvia, tu dius, val, què és això, no? I comença a agafar una altra forma. És a dir, sempre el fet de tindre intermediaris perds molt del missatge que realment pots després escampar, no? La realitat social i política palestina sempre queda un poc entelada, no? Quan veus la quantitat d'inversió que n'hi ha en el lobby informatiu, no? El lobby de comunicació jueu, que sempre contrarresta la informació i sempre està, diguem, hi ha com una espècie de lluita, el que diu, no? Dos blocs que pareix que siguin igualitaris però no ho són. És a dir, estem parlant de que aquesta gent és molt difícil a vegades d'explicar les coses que li passen quotidianament i només aquella gent que va i pot prendre nota, no? I tornar així i explicar-ho és una de les maneres. Això crec que ho diem en el documental, no? Que la nostra feina no era només anar, tocar i veure, sinó que era al tornar hi havia una tercera fase que era la d'explicar el que havíem vist a altra gent, fer cançons, fer documentals com el que heu vist, o fer aquesta projecció de fotos, fer jornades en diferents ateneus que d'alguna manera anaven escampant la nostra versió del conflicte, que a vegades és difícil de competir contra els lobbies informatius jueus que són molt poderosos. Com a músic és una experiència increïble, no? Trobar-te en aquesta situació en la qual no només vas a tocar, sinó que vas a tocar amb solidaritat amb una gent que està oprimida, en la qual et sents identificat. I veure el que és la reacció del públic era increïble, no? Perquè et fas una idea d'una gent que està xafada, però en el moment en què tenen una miqueta d'afecte per part dels músics que venen d'Occident, en aquest cas nosaltres, ells tendeixen a abraçar i és increïble la festa que es podia muntar i en quina alegria i en quina esperança i en quina manera vivien els concerts que fèiem. Era molt sobtant perquè dius, en una situació tan complexa com la que tenen i amb l'esperança, amb l'alegria i amb la felicitat amb la que resisteixen diàriament. I hi havia no sé si alguna de les fotos apareix, però hi havia una pintada que posava existir o resistir, no? I és la seva manera de seguir endavant, no tenen una altra manera que mirar cap endavant i cap a l'horitzó. A més, era un repte afegit perquè, imagineu-vos, hi ha situacions en les quals emocionalment et toquen molt profundament i després tu has de fer una actuació en el moment en què tu prèviament has estat escoltant històries que t'han deixat absolutament glaçat i això és un repte per a un músic, almenys per a mi ho va ser. També compartir amb els nostres companys, amb Obrim Pas, amb les Freses, amb Nabil, ahir també hi ha un tema de convivència, imagineu-vos el que significa 12 dies, 24 hores al dia compartides, no? És com un gran hermano que hi havia de tot, no? Però com diu Àlex, jo crec que el més important és que de tot el que haveu vist, de les fotos que esteu mirant, de tot allò, que allò que vos ha resultat curiós, allò que vos hagi despertat algun dubte, alguna curiositat que tingueu, que la preguntem, perquè nosaltres podem estar parlant, però el més important és que arribi a aquelles coses que nosaltres podem aportar, no? I sobretot incidir en el mateix, que si teniu oportunitat de viatjar a Palestina a través de la xarxa d'enllaç o d'altres associacions, de veritat que és una experiència que no oblidareu i que damunt vos farà veure el conflicte d'una altra manera. I jo crec que vam tornar, tots els que formaven part de la brigada vam tornar canviats, marcats, i veiem les coses d'una manera diferent. És a dir, tenim una visió molt més clara, molt més global del que passa quotidianament, i haver escoltat de gent que s'utilitzen armes il·legals, que n'hi ha una quantitat de presos escandalosa, que se produeixen injustícies quotidianes, que se derrumben cases, que a Hebron, per exemple, estar a la ciutat d'Hebron i veure el fem damunt dels carrers, i
coses tan flagrants que et posen els pèls de punta al veure la injustícia que s'està perpetrant dia rere dia, doncs vens d'una altra manera. Si algú té alguna dubte o alguna cosa que vull comentar endavant i si no, doncs... Roser, vols afegir alguna cosa de les fotografies? Miquel, vols afegir alguna cosa? Tu estàs a la tema? Vols dir afegir alguna cosa? No, sobretot, vull dir, avui amb l'entorn que estem així... Bueno, hola, jo he anat... Abans d'aquí hem estat aquest Nadal a Palestina fent una mica una visita a diferents ciutats i ha estat molt interessant. Gent que hi anàvem, doncs, com jo, per 5a vegada i altres que anàvem per primera vegada i bé, gent que són del Baix Llobregat, de Ribes, gent de la CUP, gent de diferents organitzacions i que és molt interessant. Amb l'Àlex sumar-me, si algú té la possibilitat d'anar, de sumar-se a algun estiu, ens hem trobat 2 catalans que aquest estiu anaven aquest Nadal amb una mena de camp de treball. Si algú té un petit dubte o així, sí que podem consultar-ho als diaris, als llibres, a internet hi ha molta informació, però sobretot viure en primera persona. També podem parlar de les 4 persones que han anat per primera vegada aquest Nadal, que estan per aquí, doncs això, que ara tornen, estàvem veient el vídeo des d'aquí, que sobretot això, si algú té la possibilitat d'anar-hi, doncs això, d'anar-hi. I bueno, tot el que heu anat dient i que estem recordant les fotos de la brigada bastonera de fa 3 anys i bé, que va ser una experiència que es podria tornar a repetir amb més bastoners o més músics, vull dir que la porta està oberta i anar amb ganes, almenys el que dona la sensació de tornar-hi, de repetir-ho, d'ensenyar-ho a més gent, de poder-ho compartir, de poder tornar aquí, poder-ho explicar i crear xarxa, que és una mica l'objectiu de la solidaritat en Palestina, d'un petit grup anar creixent. I bé, és això, no sé, ja ho heu explicat molt bé. Des de part de Maulets, agrair a l'Atzucar que ens hagi seguit l'espai per poder fer la xerrada i sobretot tant a l'Àlex com al Pau i tota la gent de les Argentines en Palestina que ha vingut i amb qui ens hem posat en contacte i amb tot, i òbviament també les Roser Ortiz per haver-nos seguit les seves fotografies que hem mensuat aquí i bé, per part nostra també donar les gràcies a totes i a tots per haver vingut i esperem anar-nos veient als carrers i això. Els dies que porten els anys, esperant no tindre fred, esperant no tindre fam. Tristes són les cendres que t'han fet callar, recorrent els teus carrers, recorrent el teu passat.